Dale, Mateu. Les històries que junts anem vivint són aquelles que decidim i junts les compartim. I si mai no n'estàs segur, casa meva serà on estiguis tu. I quan arribi la tardor i faci fred i la natura alteri el seu color, t'abraçaré ben fort i ens posarem a encendre el foc que ens torni l'escalfor. I quan l'hivern sigui boirós i ens glaci el cos, hivernarem plegats i a lloc pels dos. I arribarà la primavera